tranquils, nois. Què passa? Doncs que la Inquisició obre un procés contra el virrei per obstrucció a la justícia inquisitorial. Home, és que faria, fa molt de respecte. És com si algú escoltés a Puigdemont i l'endemà fos jutjat, el president de la Comunitat Europea, del Parlament Europeu, fos tancat a la presó perquè ha deixat entrar en Puigdemont al Parlament. El poble diria, hòstia, doncs no recorreguem a ningú més, o ningú voldrà fer cas. L'Inquisició fa això, tots els diputats de la Generalitat són tancats a la presó en un moment donat, i tot de la Generalitat catalana, i en un altre moment tots els diputats de la Generalitat del País Valencià són detinguts també. Els diputats, per tant, hi ha una acció política i ideològica. I el rei no s'hi posa. S'hi podria posar, però s'hi posa perquè en teoria ja li va bé. Fins i tot Carles I, abans d'arribar a la península i prendre possessió de la monarquia, dels diferents estats de la monarquia hispànica, es replanteja aturar els accessos inquisitorials, i després de ser proclamat rei dels catalans, sembla que hi ha dos, del 1517, del 1520, del 1518, del 1521, que la Inquisició s'atura. Però al cap de dos anys i mig o tres, el Carles I, que era reformista, és un rei supermodern, educat a Flandes, que arriba aquí i per un costat li entra el no sé, i l'altre li surt les queixes dels antieresmistes, no? Però al final ha d'acabar tornant a acceptar la Inquisició. Si té... Jo no sé per què, però passa així. Tampoc és el meu interès últim, no? El meu interès últim és explicar com els autors de l'època es queixen que la Inquisició els hi manipula els llibres, els hi segresta els llibres, canvia la llengua, els hi canvien els noms, fan desaparèixer les primeres edicions, bim, bam, bum, bam. Això és el que... Ara, clar, això que tu dius, algú hauria d'estudiar, perquè és també potser la qüestió, no? Però, no ho sé, és possible que algú hagi estudiat, eh? Hi ha algú que ha estudiat que també diu que l'expulsió dels jueus és una qüestió política, però ha quedat allà. I algú també ha dit, en Fuster es va atrever una mica, que suggerir que potser l'expulsió dels moriscos havia sigut una mesura per carregar-se la nació valenciana. Però deixa com suggerit, no? Però ningú ha seguit aquesta línia. Jo crec que sí. Cada jugada que la monarquia espanyola tira endavant no és improvisada. Està pensada, debatuda en un consell, en un altre, en una reunió, els pros, els contres, amb trucades internacionals, si jo faig això, vés en compte tu el que facis, perquè sí. Com el Fresno, coneixeu el que va passar? El Fresno, no? Doncs el Fresno és el Fresno. Truquen, amenacen, coaccionen, temptegen, i quan s'hi posen, s'hi posen. Bé, doncs això jo crec que havia d'anar una mica per aquí, però això requeriria doncs, un buidatge dels arxius inquisitorials, de sentències de l'Inquisició, de tal cas, de tal altre, mira, tu ho veus. Jo el que et puc dir, tal com he trobat, i dic aquí en el llibre, finalment ho hem trobat. Hi ha un senyor que diu, no, això ja sé que no ho podem editar, que nosaltres ho hauríem de prohibir, però ho editem perquè gràcies a aquest llibre tindrem el mateix prestigi amb la llengua castellana que la italiana, la francesa i l'anglesa. Ja ho tenim! Se li ha escapat! O un altre censor amb un inquisidor i un censor inquisidor amb un historiador, que el censor li guixa unes pàgines, això no ho publicarem, això no pot publicar-se, i l'historiador diu, escolti, això que vostè m'esborra, jo no m'ho he inventat, jo hi era. I he explicat els fets en primera persona perquè jo hi era. I l'altre diu, no, si a nosaltres la veritat no ens interessa. A nosaltres ens interessa el discurs de l'Estat i tot allò que pugui posar en compromís el discurs de l'Estat, nosaltres ens ho hem de carregar. Ja ho tenim! Però és una frase d'aquí, clar, s'hauríem de buscar, doncs, el discurs polític de la Inquisició. Fins fa dos dies es pensaven, encara defensaven a la universitat, que el 1640 era una revolta d'uns pagesos i uns segadors que tenien gana, van tenir unes males collites i es van revoltar. Fins que fa uns anys ha sortit un professor d'universitat que deia... Ha escrit doncs, la ideologia de la revolta dels segadors. Aquell senyor tenia una ideologia. Ho ha explicat, però ho ha explicat no sé si el 2017 o el 2015, quan jo des del 1980 ja dèiem que aquells senyors no es podien revoltar només per una mala collita. Perquè no
sé si ho sabeu, però quan arriben a Barcelona no saquegen el supermercat. Agafen el virrei, agafen el virrei de Santa Coloma i el pengen. Millor dit, l'ofeguen, fotent-lo de la seva casa cap per avall amb una pedra al coll. Per tant, si es carreguen el virrei, alguna raó ideològica hi haurà. Evidentment, ja ho sabem, que totes les lluites ideològiques polítiques catalanes han estat deixatades, desnaturalitzades, i avui igual, avui els processistes són tinguts o han estat tinguts per terroristes, nazis i colpistes. Si agafem aquesta informació d'aquí 200 anys i volem ser objectius, diem, no, mira, però si qui ho diu, eren uns terroristes i es vivia pitjor que el País Basc, si ho diu aquí. Llavors, gràcies a nosaltres a observar els mecanismes que es mouen ideològics i polítics avui dia, això ens pot servir, no es pot aplicar estrictament, però ens pot servir per eixamplar una mica el camp de visió i de comprensió dels fets antics, perquè si no, no veuríem res. No?